La ciutat de Manresa disposa des d'aquest dimarts d'un nou magatzem per distribuir aliments frescos a famílies vulnerables de les comarques del Bages, el Berguedà i el Moianès. Es tracta d'un projecte de col·laboració entre la Fundació Privada Banc dels Aliments, la Fundació Rosa Oriol i la Diputació de Barcelona amb el suport de l'Ajuntament de Manresa, l'Obra Social La Caixa i l'empresa Pirelli. L'objectiu de les noves instal·lacions és sumar esforços de totes les entitats amb la intenció d'optimitzar el repartiment de La inauguració d'aquest nou magatzem va ser aquest dimarts a la tarda. Aquest nou projecte implica una agilitat més gran en la distribució dels aliments frescos, tenint en compte que caduquen aviat. Aquest projecte neix de la inquietud i de la necessitat d'evitar el malbaratament dels recursos de les entitats. Moltes entitats tenen prou dificultats per baixar a Barcelona, moltes entitats de la comarca no baixaven a Barcelona a buscar aliments perquè no tenien recursos, ni per pagar-se el transport, i van veure la necessitat. No hi ha mancança d'aliments. A través de la Unió Europea, a través dels excedents de les diverses empreses, hi ha aliments suficients, i vam entendre que era necessari, d'alguna manera, aglutinar-nos per poder repartir millor. La Fundació Rosa Oriol s'encarregarà de la gestió del nou magatzem. La Fundació Bancària La Caixa es farà càrrec de les despeses de logística i de funcionament. L'Ajuntament de Manresa contribuirà al llarg de l'any 2017 en les despeses de funcionament, que passaran a ser assumides després per part de la Diputació de Barcelona, una diputació que considera estratègic aquest nou projecte. Per la Diputació de Barcelona aquest és un projecte molt estratègic, perquè comparteix absolutament la filosofia de l'aproximació de serveis al territori. La Diputació de Barcelona, tots els seus serveis els aproxima al territori, i en aquest cas, doncs, nosaltres tenim l'oportunitat com a Diputació d'acompanyar el Banc d'Aliments en aproximar al territori aquest servei tan necessari en aquest moment. Això ens comporta, d'una banda, treballar colze a colze amb l'Ajuntament de Manresa, però també ens comporta, doncs, treballar colze a colze amb les entitats del territori. En total, el magatzem té una superfície aproximada de 900 metres quadrats. En concret, des d'aquest nou punt logístic es distribuiran aliments a un total de 15 entitats d'ajuda social del Bages, el Berguedà i el Moianès, que tenen un total de 3.725 persones.